Hola a tots, sóc l'Estefi Troguet, alpinista d'aquí d'Andorra. I bé, fa uns dies us vaig explicar el meu nou projecte i ha arribat el moment de marxar. L'aventura arrenca ja. Me'n vaig cap a Nepal a escalar tant l'Everest com el Lhotse sense ajuda d'oxigen. I bé, una mica el planning és agafo l'avió ja demà, compto una mica 2-3 dies per Katmandú per acabar de fer doncs, els preparatius, acabar d'agafar els permisos i demés. Més o menys el trekking fins al camp base de l'Everest durarà aproximadament una setmana, que serà una setmana que em servirà per aclimatar. I a partir d'allà comença la ronda d'escalar doncs, la muntanya, bueno, primer d'aclimatar i després d'escalar. L'expedició en total durarà uns 55 dies, més o menys. La idea és tornar a principis de juny. Llavors, no ho sé quantes rotacions d'aclimatació podré fer. Us puc explicar una mica com funciona escalar aquesta muntanya. Normalment hi ha 4 camps d'alçada. El camp 1 és just passat... Bueno, comencem pel camp base. El camp base està a 5.000 metres. Després tenim el camp 1, que està a 6.000. Hi ha tota la glacera del Khumbu. És una glacera, bueno, és molt coneguda, es diu del Khumbu. Llavors el camp 1 és passar tot aquest trosset i dormir el camp 1. Després tenim el camp 2, que està sobre uns 6.400, més o menys. Després tenim el camp 3, que ja està a 7.100 metres. I el camp 4 està gairebé 8.000 metres i el cim el tenim a 8.848. Llavors, doncs, durant un mes i mig estarem pujant i baixant per acostumar el cos i l'expectativa una mica és d'intentar el cim cap a finals de maig. Així que arrenquem cap allà i ens veiem aviat.